El 58% de la capacitat productiva. Representa això un important descens, ja que els dos anys anteriors havia arribat al 85%. I el ple de l'Eurocambra ha votat fa uns minuts sobre l'aixecament de la immunitat parlamentària de Carles Puigdemont, Toni Comín i Clara Ponsatí. Una votació telemàtica que ha acabat fa uns minuts, tot i que el resultat no es farà públic fins demà. Si ens confirma, es reactivarien les euroordres contra els 3 eurodiputats. Joan Laporta no per al temps i ja ha estat aquest matí a la ciutat esportiva del Barça. Jordi Capel, bona tarda. Què tal? Bona tarda. Juntament amb Rafa Juste, que és el directiu general encara.